Molt bé, doncs moltes gràcies per vosaltres per organitzar aquesta conferència. Encantat de venir aquí a Hospitalet a fer-la. I gràcies a vostès que amb una tarda magnífica, amb millors oportunitats, doncs venen aquí a estar una estona parlant i compartint coses entorn de matemàtiques. Jo els hi asseguro que la voluntat és el que s'ho passin bé, que ho entenguin tot, i si com a conseqüència d'aquesta xerrada, en el futur immediat, eviten fer assassinats matemàtics vostès mateixos, haurà estat un èxit el que aquí s'ha proposat. Parlarem d'assassinats matemàtics, assumint, com veuen en el guionatge, la total responsabilitat d'aquesta presentació i del que aquí direm. Parlarem dels errors de matemàtiques com un patrimoni de la humanitat, tipus d'errors, el tipus d'assassins i els errors capitals i el futur. Per tant, comencem sent conscients que els errors de matemàtiques formen part del patrimoni de la humanitat. Explícitament la UNESCO encara no l'ha declarat, però per la magnitud mundial que té, perfectament podria ser declarat així. El jardí dels errors és el món. Per tant, no és un fenomen que sigui nostre, és un fenomen universal i cada vegada més. Només unes imatges per ambientar, de dir, escolti, quan no s'apliquen bé el tema del número, de les mesures, etc., què pot passar? Doncs pot passar això, per exemple, aquesta cruïlla, el número de semàfors, no sembla especialment indicat. Aquest carrer de Barcelona fa veure que l'obsessió, quan jo torni a néixer, voldré ser fabricant d'aquestes piles de ferro, perquè van apareixent per tot arreu. És totalment absurd, no hi ha cera, no volen que hi aparqui, qui volen que aparqui en aquest bocí, i es posa tot això d'aquí. S'han equivocat, diríem, en la mesura, no? Que un caixer estigui situat, que la gent no hi pugui arribar fàcilment. Aquí tenen dos casos interessants. A l'esquerra tenen algú que ha posat un balcó, però no s'hi pot accedir. És una cosa exclusiva, totalment, que ningú hi tindrà dret a accedir-hi. Algú s'ha equivocat al fer correspondre el que era l'estructura de fora amb les mides que correspondrien a dintre on es tindria que accedir. A la dreta tenen un altre cas interessant que es repeteix molt sovint, és, per exemple, no calcular l'altura estàndard d'una persona, per tant, és una escala automàtica que porta directament a que piquin amb el cap contra el de dalt. No s'ha calculat la distància raonable en què aquests graons tindrien que anar passant. Portes que no donen a terra, en fi. Aquesta també és magnífica. Això és el pàrquing personal d'una casa, no? I vostès mirin el pendent. Aquí hi ha un error elemental de trigonometria, de càlcul de pendents. Imaginin-se vostès a les 8 del matí, acaben d'esmorzar i s'han de tirar amb el cotxe dalt a baix per aquesta baixada, o arriben esgotats a les 10 de la nit, han de frenar davant d'això, posar primera gas i lograr entrar a dintre. Hem de posar rampa, posem-hi rampa. A molts carrers també veuran que a vegades hi ha un tipus de rampes que si pensessin en l'accessibilitat de les persones amb cadira de rodes
no és que hi hagi rampa, és que sigui una rampa que serveixi per accedir-hi fàcilment, no? I per tant, es tindria que tenir especial compte aquí. Aquesta és, bueno, aquesta és una mala pata, diríem, que a temps diferents s'han posat aquestes. I aquest és un històric, però passa molt sovint. Ponts que no lliguen o túnels que no es troben. L'últim, jo aquí tinc exemples més de quan vaig preparar el llibre, però n'he inclòs de nous, perquè aquest tema a mi em permet anar actualitzant aquesta xerrada, sempre hi ha material. L'últim no va ser així. L'últim va ser un pont sobre el Rin en què per una banda i l'altra van anar fent i aleshores van trobar que quedaven a 54 centímetres de diferència. Van dir que tirar enrere i tornar a fer tiraven això. Per què? I tots ho havien fet bé. Tant els que anaven per l'esquerra com els de la dreta, tots ho havien fet bé, el càlcul del pont, però l'obra va quedar a 54 centímetres. Per què? Perquè això de les altures, després veurem un exemple actual de muntanyes, el tema de les altures és respecte al nivell del mar. Però cada nació pren el nivell del mar zero de referència en un lloc que ell ha escollit. A Espanya, el nivell de referència és la zona de l'Ajuntament d'Alacant. En el mar d'Alacant ja fa anys es va prendre allò al nivell zero i, per tant, les altituds a Espanya es fan respecte al nivell zero d'Alacant. Però, en el cas de França, el nivell de referència està a la Costa Blava, mentre que Alemanya està en el mar del Nord. I, per tant, hi ha una diferència de 54 centímetres entre els nivells de referència dels francesos i aquests. Escolta, de tipus d'errors, òbviament n'hi ha de negatius que poden tenir conseqüències i errors que a vegades poden ser positius. Aquest avió que va quedar imprès al revés és l'error que li ha donat el valor a aquest segell, que és molt cotitzat avui en dia, i la Torre de Pisa, el fet de que sigui inclinada ha salvat una ciutat i quan ara la van voler arreglar van dir, escolti, arreglin que seguim tenint torre però mantinguin la inclinació. Si posen això recte ens arruïnen. Per tant, en aquest cas diríem, ha sigut positiu i tothom ho volia així. Per tant, hi ha errors negatius, hi ha errors positius. Poden associar-hi diverses paraules, però n'hi ha de tipologia molt diversa, com veurem en molts dels exemples. I hi ha errors de concepte, teòrics, pràctics, de càlcul, de medició, amb tot el que hi ha números, essencialment, hi pot haver aquests errors. Fa un any la meva mare em va dir que el meu germà era un any més gran que jo, així que ara som iguals. Solters, 1568, casats, 16, no saben, no contesten, 11. L'hàbit de fumar de la Unió Europea porta 100 bilions d'euros anuals. Aquest tipus de coses és a l'ordre del dia. Quan hi ha números, els zeros apareixen navegant i es van afegint i són quantitats formidables. Dels assassins hi ha de tota mena, però tendim a pensar que és en els mitjans de comunicació on més s'acumulen el tipus d'errors de números o de gràfiques o d'informació que es dona. És veritat, però també en els diferents oficis hi ha assassinats matemàtics, errors de cada d'això. Gabriel García Márquez, en les seves memòries Vivir para contarla, diu que ell
no he sigut mai capaç de sumar 7 més 4 directament. Que per fer 7 més 4 ell fa, ha de descomposar el 7 amb 5 més 2, aleshores té 5 més 2 més 4, aleshores el 5 i el 4 li donen 9 i 9 i 2, 11. I és un premi Nobel. Sí, sí, però... No, no, però és un premi Nobel de literatura, per tant, en els rànquings de les universitats que es compta el número de professors premis Nobel que hi ha, etc., doncs cuidado, perquè un premi Nobel com ell doncs pot ser que no, no tingui ni idea, ni tan sols 7 més 4, Déu-n'hi-do. Ell, un premi Nobel, altra gent és famosa i fa errors que corren arreu, etc. El Justin Bieber és un famós cantant, de moltes adolescents el segueixen. Com d'altra gent s'ha fet tatuatges, i el tatuatge que aquí li poden veure, que porta aquí a la part esquerra dalt, veuran que hi ha, escrit així al revés, un 5, un 7, un 9 i un 1. Amb números romans, però separat, i encara que està escrit al revés, ell el que va voler portar aquí és la xifra 1975. Ja poden entendre que 1975 no és pas el seu aniversari, perquè és molt jovenet, i el 75 no, és el de la seva mare. Això és un homenatge, el tatuatge és un homenatge a la seva mare, que és el 1975, però o ell no ho sabia, o el tatuador no en tenia ni idea, escriuen el 1975, no amb números romans, amb la M de 1000, etcètera, sinó agafant els dígits per separat, el qual és un homenatge que la seva mare no es mereixia, diríem que ara tothom se'n puguin riure d'un ús de números romans insòlid i, a més, escrit al revés. Per tant, és així. No creguin que en el món dels propis matemàtics, científics, tècnics, professors, estudiants, també hi ha una llarga col·lecció d'assassinats. Per donar algun exemple emblemàtic, Aristòtil. Aristòtil va morir amb la idea per ell certa de que el número de peces dentals d'homes i dones era diferent. Un home tan intel·ligent i un filòsof tan avantatjat, no se li va ocórrer mai, a més es va estar casat 2 cops, tampoc calia que fes cap número especial, no se li va ocórrer mai comptar el número de peces d'ell i de les seves dones i treure l'entrellat. No, no, el número era diferent per no comptar-ho. El Dionís va fer errors de calendaris que encara avui els paguem i els còmputs inicials dels calendaris fa complicada la datació d'esdeveniments. Per exemple, el punt referencial és... no hi ha any zero. Comença a partir del naixement de Jesucrist i allò ja és l'any 1. I per tant hi ha tot el tema aquell de quan es celebra el final de segle i de mil·lenni, que s'ha d'acabar en la data corresponent. No el 1999, sinó l'acabar el 2000 o el que sigui. Amb el que aquest home ens va enredar, Jesucrist va néixer 4 anys abans que Jesucrist, perquè hi ha un error de càlcul. Aleshores, és un tema complicat i que ja no cal entrar-hi, és igual.
o un gran matemàtic francès, Chasles, era un home que va perdre una gran fortuna personal que tenia en base a deixar-se enganyar amb la compra de documents antics. Hi va haver uns falsejadors de documents que ho van lograr enredar, ell va perdre la seva fortuna. En particular, un home tan rigorós, amb uns llibres de geometria a França que van fer furor a la seva època, per exemple, va arribar a comprar manuscrits de la Cleopatra escrits en francès. Sembla que amb un mínim d'anàlisi, almenys aquestes falsificacions que ja inclouen un ús estrany de l'idioma, doncs ho podia fer-ho, no? Però, bueno, entrem als errors de tipus divers. Bueno, el món dels errors numèrics. El món dels errors numèrics, el primer és el quasi universal, poguent sumar numeradors i sumar denominadors, no cal complicar-se d'altres maneres. Com deia un conegut professor anglès, jo durant 20 anys ho he explicat així i els meus alumnes ho fan molt millor que els altres, que ho fan d'una manera més complicada. Ignorància absoluta de fer aquesta operació. Però observin que a vegades, per exemple, aquest 0,001 més gran que 1, ull, perquè potser som nosaltres, no som cuidadosos, i acostumem a dir, quan hi ha més xifres, el número és més gran. I si no s'adverteix, això va bé quan les xifres van creixent, 10 i 100, etc. Però quan passes a decimals, la cosa ja no és així. Per tant, errors numèrics cal, diríem, que la gent no els faci. El 2 igual a 7, això ho va utilitzar la Caixa en un anunci. L'última novetat per cridar l'atenció ara, en la venda de vins, és que moltes de les noves marques de vins usen números perquè creuen que és més fàcil de recordar. Per tant, trobaran al mercat l'arrel quadrada de 9, el 3 elevat a 2, etc. Però també trobaran simplement errors. És a dir, que s'agafa una igualtat, erroni una suma que no està bé, i allò és el nom del vi. I per tant, doncs, crida l'atenció. El propi error fa que vostè diu, ah, mira, és un graciós, que és així. Bueno, aquí un lloc de gràcia que tenen una màquina que sempre calcula certs preus amb 5 decimals. Per exemple, hi ha d'haver una sensibilitat de la nostra, de dir en quins casos cal usar un decimal, o dos, o tres, un cas extrem, però no, no, no. Un gelat de vainilla, 3,04999, després ho suma bé, però és totalment absurd. Això forma part de la sensibilitat numèrica. O l'obsessió de voler posar números a tot, en particular números que provenen de l'estadística. El 46% de la gent d'Alabama anirà a l'infern. El propi concepte ja deixa molt que desitjar. 46% és un nombre molt precís, per tant, molt d'ull. I bueno, posen números i s'averigua. De totes les històries d'errors d'aquests assassinats, aquesta sobre el tema aquest de la precisió, de donar decimals o de ser molt precisos, aquesta història del Paulos és, per mi, de les millors, perquè és una situació que ell descriu
com a certa. Era un matrimoni americà que està visitant un museu de ciències naturals, veuen unes restes d'un gran dinosauri i pregunten al guarda del museu quants anys té les restes d'aquest dinosauri. I el guarda diu 90 milions i 6 anys. Fascinats per la precisió dels 6, 90 milions, bueno, però el 90 milions i 6, li diuen, escolti, com pot ser vostè tan precís amb unes restes de dinosauri? Diu, molt senzill. Fa 6 anys jo vaig entrar a treballar al museu, vaig preguntar quants anys tenien aquestes restes, em van dir 90 milions, per tant ara són 90 milions i 6. El guarda, és irreprotxable el raonament. Una altra cosa és que amb grans xifres no té sentit la precisió. Però això s'ho poden apuntar, perquè avui, per exemple, en el món dels productes d'estètica, trobaran que es fa un ús exagerat de xifres per donar la sensació que darrere d'aquells productes hi ha un estudi científic molt i molt exacte. I per tant, quan vegin ofertes en què la precisió és exagerada, quan li prometin que la crema li porta el 88% d'hidratació, fora no ho comprin. 80 sí, però 88 ni pensar-ho ja és això, no? Aquest és un exemple molt de la família. La meva senyora es va trobar amb el seu metge, un metge excel·lent, li volia consultar si la meitat d'unes pastilles que estava prenent tenia que seguir o augmentar la dosi i tal. I el metge li va dir, diu, escolta, doncs en lloc de la meitat, diu, faci 2/3 parts. Esclar, la pastilla aquella, que té una ratlleta al mig, molt senzilla, de dividir en dos, a la que entrin a fer les 2/3 parts, d'això la cosa es complica. I el metge li va dir, no senyora, no es complica, és molt senzill. Trenca per la meitat, agafa la meitat, la trenca per la meitat, ja té 3 trossos, en pren 2 i ja està. Van iniciar una discussió sobre el 2/3 i el 3/4, no hi va haver manera, perquè el doctor allò era absolutament correcte. Aquest és el que els deia de la precisió. De la casa Retinol, el Retinol és un producte de la casa Garnier, per mi aquest és encantador, diu, borra 1 de cada 4 arrugues. Doncs bé, aquests exemples jo els vaig posant perquè així ens donen peu a comentar. Quan vegin una xifra, s'han de parar amb serenitud i dir, escolta, què m'estan dient? Aquí, per exemple, 1 de cada 4 arrugues, com s'ho fa la crema? Com és possible que una crema vagi agafant grups de 4, en seleccioni una i se la carregui, en lloc d'actuar sobre les 4 a la vegada i anar disminuint, no? Perquè després, quan això passi mesos, què? Tants percents. Un clàssic, en Lula, quan volia fer un tercer mandat, hi va haver un estudi que deia que la gent no... que el 60% de la població no volien que es presentés un tercer mandat. I aleshores li van preguntar al president de Brasil, aleshores, diu, el 60% diu que no consideren correcte que vostè es presenti a un tercer mandat. Què opina?
I Lula da Silva diu, bueno, ha sortit el 60% perquè no m'han preguntat a mi. Si m'haguessin preguntat a mi, hauria sigut el 61%. No entén el concepte de tant per cent i confon la població amb la unitat, no d'això, no. Bueno, el teorema de Zapatero, per donar exemples polítics, el teorema de Zapatero ja consagrat diu això: en financiación todas las comunidades autónomas quedarán por encima de la media. Això s'ha denominat teorema de Zapatero injustament, perquè el que és un miracle. És impossible que si vostès tenen 17 quantitats o les que siguin i fan una mitjana, la mitjana sempre és un valor intermig que queda entre el mínim i el màxim. Això només podria ser veritat si tothom rebés el mateix. Aleshores, tothom rebria el mateix i la mitjana seria aquesta quantitat, etc. Només que hi hagin dos números diferents, ja la cosa no és possible. Per tant, o és mala fe o és que no entén tampoc el concepte de la mitjana de distribució. Bueno, i el... així anomeno tothom, Mariano Rajoy, fa un temps li van fer una entrevista de caire personal i li van preguntar, di presidente, ¿usted ayuda a hacer los deberes a sus hijos? Aleshores eren nens de primària. I en Rajoy va dir, està gravat i ho han donat molts cops, en Rajoy va dir, en... cosas de geografía e historia, sí, cuando tengo tiempo. Pero en matemáticas no me atrevo. Jo els hi deixo a la seva consideració, amb nens de primària, on els dubtes podien ser d'unes fraccions o d'un regle de tres, la persona que ha d'administrar el PIB nacional no s'atreveix en els deures de primària. Per tant, vol dir en quines mans estem tots plegats. El món de l'estadística, els intervals de confiança, els marges d'error, ara vindran sondejos de tota mena per època electoral. Llegim tots bé el que aquests estudis indiquen de l'error de més o menys 3% o 2%, etcètera. Perquè és en funció d'aquest error que et diu la pròpia enquesta, que és igual que un tregui una quantitat i l'altra una mica inferior. Si l'error pot fer que un augmenti i l'altre disminueix, és el mateix. Lamentable, a part dels errors d'aquests estudis, lamentable és el que el proper 26 de juny viurem de nou, que és aquests sondejos a preu d'urna, total per les 8 de la nit poder avançar una cosa que després sempre és falsa, perquè han preguntat a la gent els ha enganyat, en fi, una quantitat de diners i esforços invertits amb un anticipar dues hores, uns resultats que es fa molt difícil de controlar a peu d'urna, que saben que no d'allò i se segueix fent. El pagui dos agafin tres, el tema dels descomptes, el 0,0, per tant, errors amb tant per cent els que vulguin. Sumar coses, allò que es diu peres i pomes, aquesta és una famosa suma de... es va fer famós a Londres fa molts anys d'un home que demanava caritat amb aquell lletrero penjat, que deia guerres dues, cames una, dones dos, nens quatre, ferides dues, total 11. Interpretin el que pot ser d'allò, no?
Aquest és un problema escolar. Estava en els llibres de text d'Anglaterra i es va fer molt popular i deia això. Si Enrique VIII tuvo 6 esposas, ¿cuántas tuvo Enrique IV? És el tot val perquè facin una divisió o tot allò, tot val. Una desorientació absoluta. Fa molt poc es va inaugurar una bonica escultura que es deia Cap a l'infinit, a la població de Pan, és una població belga, i Atar és l'escultor que va fer sobre una espècie de llac amb formigó aquesta escultura molt bonica, del número d'hort, etc. No? I va voler posar, com està indicat aquí, en la part vertical de la dreta del monument, la successió de Fibonacci. I aleshores, la successió de Fibonacci es comença per 1 i 1 i va sumant. 1 més 1 és 2, ara es fa 1 més 2, dona 3, 2 més 3 dona 5, i així van sortint els anomenats números de la successió de Fibonacci. Però 1597 i 2584 dona 4181 i no 4541. És a dir, el 4541 està equivocat en l'escultura. Però com que els números són cada vegada més petits, tots els que segueixen també estan equivocats. Tot. És un immens error a partir d'aquell terme, com que es van sumant dos, allò, l'error s'arrastra a tot el monument. Què han de fer? Tirar-lo a terra, deixar-lo així? De moment està així. Bueno. El món del temps, el món de les coses, dels conceptes de joventut, dels anys, de finals de segle, de mil·lenni, aquí hi ha errors de calendari característics. I, per suposat, errors amb mesures i desmesures. Per exemple, la de la dreta és un bonic accés a un petit jardí italià, que vist així sembla que és una cosa molt atractiva, però pensin que la part del fons és una cosa que medeix a 1,20 m. És un efecte òptic. Per poder dir que la gent que mirava des del carrer diu, mira aquests, quina galeria tenen, d'allò és fet en perspectiva òptica. És un engany. El tema de graus de Celsius Fahrenheit és també un típic. Ull amb el creixent nombre de receptes a internet que si s'han fet als Estats Units venen en Fahrenheit. Per tant, cal ser un ús degut de passar de Celsius a Fahrenheit. Bueno, els famosos exemples d'usar el sistema mètric decimal o bé el sistema anglosaxó ha portat errors a la NASA i en determinades coses. I això m'hi vaig trobar jo. Tornava en un vol de Granada a Barcelona i tenia un matrimoni al costat, jo estava passadís i ells al mig i finestra, i el senyor li va dir a la senyora que estava a la finestra, diu, sobretot no abres la ventana de l'avion durant el vuelo. Bueno, és evident que no hi havia una noció, diríem, de que una obertura d'una finestra l'avió cau en el moment. No és possible. Canyeries complementàries. Aquesta és verídica, però ho veuran, amb molts electricistes i paletes d'allò. Si no hi ha una canyeria d'un determinat diàmetre, n'hi poso dos de diàmetre a mitat. Iapa. Anem comptant. Una cosa que
És divertida perquè és recent, a més. El cas de les muntanyes, on la gent té una obsessió per fer l'Everest. I l'Everest és el més alt sobre el nivell del mar, 8.850 metres. Hi ha cua, inclús, a l'Everest. El problema és que hi ha cua per arribar-hi, etc. I bé, lo trist és que tants esforços per arribar a l'Everest, al punt més alt, etc., ara estan entredit que ho sigui. Perquè què vol dir més alt? L'Everest és respecte al nivell zero del mar, que dèiem, de referència allà. El Mauna Kea, aquesta és una muntanya a Hawaii. Aquesta és la muntanya més alta del món des de la seva base. Aquesta muntanya blanca de Hawaii té 10.205 metres, dels quals 4.205 estan per sobre del nivell del mar. Però si entenen que la muntanya és mirar al total, la més alta seria això. Per una part està submergida, però en quant a altura com a muntanya tindria que ser la de Hawaii. Doncs bé, encara es pot complicar. Competeix ara amb l'Everest i amb la de Hawaii el Chimborazo, a Ecuador. I és que es miri la màxima distància des del centre de la Terra al cim. És un altre concepte. És a dir, fixa't al centre de la Terra, aleshores diu, bé, quina és la muntanya que el cim està més allunyat del centre de la Terra. Com que la Terra no és una esfera perfecta, sinó que és un geoide, en punts diferents aquesta distància canvia, no és un radi constant. I per tant, en el cas de l'Equador, doncs els hi ha passat això, per tant, el Chimborazo és el cim més allunyat del centre de la Terra, no pas respecte al nivell del mar. Bueno, el món de l'estadística, aquesta era una coneguda estadística de fa anys, que diu l'estadística demostra que el fet de que les adolescents quedin embarassades baixa significativament després dels 25 anys. Naturalment, perquè als 25 anys ja no podem entrar-ho dintre del món d'adolescents. Coses de sentit comú. De sentit comú, per exemple, aquesta informació, aquesta informació que va aparèixer de la Fórmula 1. Diu, un equip amb 80 persones, diu, en un fi de setmana consumeixen una mitjana de 140 quilògrams de carn, 70 de peix, 60 de pasta i 16.000 panets, entre altres alimentos. Jo puc admetre lo del peix i la carn i d'allò, però lo dels panets no. Aquí hi ha hagut aquest miracle dels zeros, que veuran que en els telenotícies diuen una notícia que augmenten de cop i volta, multipliquen 3 zeros de més, o al revés. Hi ha hagut una demanda i et diuen 780 euros. I els números aquests, diríem, salten. No? El món de la publicitat amb seqüències tendencioses, per exemple, això era un cas també d'una crema que al llarg de les setmanes com evolucionava a mides de cadera, cintura, cuixa, etc.
I 8 setmanes després, què? Esclar, el presentar una seqüència indueix que tu extrapolis que després d'allò aquesta seqüència seguirà, eh? I, bueno, no en quedarà res. És un desastre, perquè si en 4 setmanes ha passat de 70 a 57 i la cuixa ha perdut 7 centímetres, bueno, és un total desastre, no? Cada persona camina durant la seva vida més de 3.500 milions de quilòmetres. Però tindria ja a ser de sentit comú llegir-ho i dir, perdonin, ja rectificarem la xifra, etc. No, Antena 3 ho diu i ja està. Imaginin-se, voldria dir en particular una persona que viu 100 anys, 3.500, doncs tindria 35 milions de quilòmetres cada any. I la Terra medeix el que medeix, és un no parar de donar voltes a la Terra, etc. Bueno, el món de l'atzar és un altre focus d'allò, simplement dir que possiblement el que és més llestimós és el que molta gent encara cregui que hi ha una història dels sortejos, que el sorteig un influirà el següent. Aquesta idea de que en els últims anys no acaba amb 5, per tant ara ja li toca, és absolutament erroni. Tot això és independent. Només en base a una mala fe del procés de selecció d'aquests sortejos, tindria sentit això de dir, ah, doncs mira, no han salido, no ponemos la bola i tal, i manipulen el bombo, i aleshores sí que tindria sentit afirmacions d'aquest estil. Però el que fa el demés, els sorteig són independents. Tant se fa els números com siguin. Vaig veure, jo comprava tabac, però una senyora al costat comprava loteria. I vaig sentir que aquella senyora anava a comprar loteria fa pocs dies. I deia, doni'm un número ben estrany. I sí, sí, aquells no tenen problema. Li van donar un. Se'l mira, diu, estrany sí, però tant no. I se'l va fer canviar. Jo em vaig quedar de pedra per dir, bueno, escolti, el concepte de números estranys, si hi ha xifres repetides, sortirà menys que si les xifres són diferents, si hi ha cap i cues, si no hi ha cap i cues, que hi ha números amb més sort que d'altres, i creure en situacions privilegiades, és a dir, per exemple, el lloc d'adquisició de la loteria. És vergonyós que a Catalunya hi hagi excursions per anar a comprar loteria a la població de sort. I és vergonyós que a la plaça del Sol de Madrid i aquí, a vegades a les Rambles, es formin immenses cues de gent que confia la seva sort al fet d'haver adquirit una butlleta de loteria en un lloc determinat. Però és. I és aquí on et desesperes. I això és cada any. Ja pots dir el que vulguis. Conferències, escriure llibres d'assassinats. És igual. Segueixen allà fent la cua, esperant poder adquirir això. Per tant, en conclusió, i amb això acabem, quin és el futur dels errors immens? És un patrimoni que anirà a més, que procurarem anar recollint les coses que vagin sortint,
però que tots plegats hauríem de convenir que no estem parlant de grans usos, de fórmules matemàtiques, ni res. És un tema de sentit comú, sentit numèric, una certa sensibilitat per les xifres i per la precisió. I, per tant, si tots miréssim una mica més allò que ens ofereixen, allò que ens prometen, etc., doncs segurament n'evitaríem molts. La matemàtica rigorosa es fa amb el cap, la matemàtica hermosa s'ensenya amb el cor. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.